Continua la 17a mostra de teatre a Valldoreix i avui ho fa amb dues obres ben especials. La primera, Plateró, recull fragments de l'obra més coneguda de Ramon Jiménez i la segona, Traseta que baixava les escales, és un conte del poeta català Salvador Espriu. Encara que avui el dia coincideix amb la Castanyada, força gent s'ha acostat fins al casal de Valldoreix per gaudir d'aquestes obres a càrrec del grup de teatre Espiral de Valldoreix. La primera obra, Platero, la protagonitza Xelo Macías, que s'endinsa a través d'un conte poètic en la recerca de la bellesa més absoluta. Lo llamo dulcemente, Platero, y viene a mí con un trotecillo alegre que parece que se ríe, no sé qué cascabel. Para el conte sempre. La segona, Traseta que baixava les escales, és, segons Trini Escriuela, el teatre en el seu estat més pur, ja que presenta el pas del temps d'una noia des que és nena fins a vella. L'encarregada d'aquesta actuació és Laia Sardà, que explica a través del personatge de la Traseta la història d'una època. Xambà, xivirí, xivirí, mancà! Cosa que diria jo que és una lliçó de teatre perquè l'actriu, la Laia Sardà, la nostra petit príncep, doncs interpreta 5 personatges en un espai de temps molt curt. Comença una nena a la placeta parlant de l'amigueta, dels amics que juguen a la plaça d'aquest poblet del Maresme. I després és una noia, i després és una senyora, després és una vella, i després és una senyora vella, i acaba, és un poema del pas del temps, des de que la Traseta és petita fins que baixa amb el taüt per les mateixes escales de la placeta allà on jugava. És estrany, no havien d'anar a Itàlia, perquè el viatge era solament per mar, un viatge comercial. Devien persuadir el capità per a convertir-lo en un passeig de plaer. Una volta romàntica. El pare els concedeix tot allò que els hi demanen. El grup de teatre Espiral s'encarrega de posar en escena totes les obres d'aquesta mostra. De fet, la versió de Platero que s'ha presentat al casal de Valldoreix és una adaptació de la directora de la companyia, Trini Escriuela, que s'ha mostrat satisfeta de com està acollint el públic aquestes obres. Evidentment, quan varen començar aquí, Valldoreix era de dormitori o d'estiueig, i avui en dia hi ha molta gent que ja hi viu i comencen a comptar amb l'activitat cultural que s'arriba a fer en el poble. Que mica en mica hem anat creixent plegats, demogràfica i culturalment hem anat creixent plegats, i a hores d'ara penso que tenim un públic molt instruït, molt exigent i que sap valorar molt bé el treball que se li dona.